aquí tens el pendrive dels pressupostos de la Generalitat perquè els negociïs amb els comuns. Això és un supositori. Exacte. Així que ja saps on acabaran. Bé, i ara repassem l'agenda de demà. Quin serà el pla de govern, vicepresident? Mirar el judici i tuitejar molt enfadats. Quanta dignitat. Què és aquest soroll? Coi, és que un ja no pot ni governar en pau. Pues ya tenemos la mesa y el tirador de rebujito. Deja por aquí las cajas con los trajes de faralaes y las demás cajas con los tópicos andaluces. ¿Qui sou vosaltres? Juanma Moreno Bonilla, presidente de Andalucía por la gracia de Vox. ¿Y qué feu aquí? Hemos decidido trasladar aquí la Junta de Andalucía. Como nos pasamos todo el día rajando de Cataluña, mejor estar aquí, rajada de proximidad. Así que queda inaugurada la nueva Junta de Andalucía de la Generalitat con el alumbrado. Y ahora tendríais que reuniros para que podamos escuchar vuestros planes supremacistas. Venga, que Andalucía no se gobierna sola. Això és intolerable. A la Generalitat només hi pot haver un president votat pels catalans. O tu. O jo, que vaig ser triat pel president que van votar els catalans. El Puigdemont tampoc no el van votar. Bé, doncs que vaig ser triat pel president que va triar el president que van votar els catalans. Tècnicament els votants van votar en Romeva, no pas en Mas. Bueno, que sí, que ja ho he entès. Però no penso tolerar que s'insulti els catalans i se'ns utilitzi com a simple mercaderia electoral. Ara mateix vaig a denunciar aquesta injúria. ¿Es la Junta de Andalucía? Que no, que això és Catalunya, per l'amor de Déu! Vaya, me habré confundido. Venía del Ministerio para transferir las inversiones del Estado en cercanías, educación y sanidad. ¡Ole! ¡Ole! Pues claro que somos Andalucía, chilla, claro, hombre, no, siéntate, siéntate. Oye, ¿por qué no le traigo un rebujito, eh? ¡Ah!